La lectura del poema 36 serà especial, és una lectura a dues veus. Crec que per mi és emocionant presentar aquesta lectura. La fa una parella lingüística del Consorci per a la Normalització Lingüística de l'Hospitalet de Llobregat que formen Paulina Diacono i Rosa Arquer. Quan vulgueu. Perquè passa la tarda i ara el sol tramunta, esguardo lentament ja des de l'ombra, però la resplendor durava davant meu, estesa davant meu. Enllà dels camps hi ve cavall cansat, arran de mar a l'últim jaç de sorra pel rial. Somric, que ara em sé moridor, i penso en el bé, sempre tan àrid, i en el mal que m'atrau. Es desvetllava ben els pàmpols secs i encalça pels canyars parracs de somnis i gira, alçant lladrucs, entorn d'aquella tancada solitud de casa, al lluny. Enhorabona per aquesta experiència fantàstica de les parelles lingüístiques. En aquest cas ens han acompanyat Paulina Diacono i Rosa Arquer.